I després, que ens ha quedat abans, en relació amb els contractes menors, reiteratius en exercicis successius, que també comenta l'informe de la intervenció general, ens diu que des de Contractació Administrativa i la Junta Consultiva de Contractació de la Generalitat de Catalunya recomana que des del Servei de Contractació, quan els diferents serveis li remetin els contractes menors per tramitar, verificant si es tracta d'un contracte menor puntual o bé un contracte menor de caràcter recurrent o periòdic, pel qual s'hauria de realitzar un altre procediment de contractació. Bé, creiem que no és la primera vegada que fa comentaris sobre contractes menors en algun dels informes de finals d'any la pròpia intervenció general. Demanem des d'aquest grup municipal humilment el màxim d'escrupolositat possible al govern a l'hora de promoure aquest tipus de contractacions, ser molt escrupolós en la reiteració, en la recurrència d'això dels contractes menors recurrents i periòdics, en comptes de fer altres tipus de contractes, altre tipus de licitacions que no siguin contractes menors. Gràcies.